restaurant Lluerna de Santa Coloma de Gramenet en la categoria de productors i comerciants. Pues malauradament ja no estan, però que sense ells pues no haguéssim pogut arribar on hem arribat. Amb les novetats que hem incorporat en este festàs, jo també n'he de fer una valoració molt positiva. L'aula festàs, que és aquestes activitats que hem pogut adreçar a la gent més jove, hem de dir que han participat més de 300 xiquets dels tallers d'elaboració de productes al llarg d'aquests dos dies i, per tant, bueno, molt satisfets, ens ha superat les expectatives.